Benvinguts i benvingudes a l'acte institucional del Dia de l'Associacionisme Cultural 2020, enguany en format virtual degut a les restriccions derivades de l'emergència sanitària causada pel Covid-19. L'any 2014, el Govern de la Generalitat de Catalunya va declarar el dia 4 de juny com Dia de l'Associacionisme Cultural. Una data que des de llavors i amb caràcter participatiu ha estat celebrada pel sector associatiu català. Sigueu benvinguts i benvingudes a l'acte institucional del Dia de l'Associacionisme Cultural 2020, un acte que enguany, i degut a les restriccions derivades per l'emergència sanitària causada per el Covid-19, celebrem de forma virtual. Des de la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura, creiem en la importància de mantenir el reconeixement al nostre teixit associatiu cultural. Un sector que, malgrat les dificultats ocasionades per la crisi sanitària, milers i milers de persones continuen treballant per mantenir viu el nostre patrimoni cultural. Un exemple més de civisme i de cohesió social que impregna la cultura popular. El teixit associatiu té una gran capacitat de resiliència i adaptació i estic segura que, novament, aquesta capacitat ens permetrà sortir-ne més reforçats, amb una visió renovada, amb adaptació al terreny de les noves tecnologies i amb la certesa que ben aviat ens tornarem a trobar a les places i als carrers. Enguany i de manera especial, aquest acte institucional vol recordar la figura de la Palmira Jaquetti, amb motiu de la celebració del 125è aniversari del seu naixement, però també la figura de Josep Carner, que justament avui, de fa 50 anys, el 1970, moria a Brussel·les, ciutat on des de les 6 de la tarda d'avui mateix estan fent una lectura de poemes per commemorar el poeta i l'exili. Vull agrair a tots els que no heu deixat de treballar per la cultura popular del nostre país, que heu mantingut la flama encesa, que heu estat imaginatius i que fareu el possible per al retorn ben aviat de l'activitat altra vegada. Moltes gràcies. Just avui, 4 de juny de 2020, es compleixen 50 anys de la mort del poeta Josep Carner a Brussel·les. Carner va dedicar algunes de les seves poesies al món de la cultura popular i tradicional, un aspecte de la seva obra que no és molt conegut. Avui us oferim una petita mostra d'aquesta faceta de Carner, una peça que compta amb una coreografia expressament creada per a l'ocasió per Teresa Agustí i Lluís Caldú, i que en el seu procés creatiu han fet servir ventalls procedents del fons Joan Amades. Si n'hi ha una ginestera molt florida i molt galant, tot anant a Vallvidrera. Un poeta sospirant en collí la flor primera. 3 minyons del Botavant, club d'esport de la Sagrera, en van dur, soberguejant, a l'orella juganera. El plançó d'un fabricant, Nelly Comas i Riera, dibuixà la ginestera en son àlbum elegant. Una garba riolera, de flor nova i rutilant, en caigué pel cor posant i emplenava una panera. La Ramona, el senyor Pere, en Ferran i el seu infant, del carrer de la Morera, berenaren de primera en un lloc tan benestant. La Ramona, molt feinera,
va collir flor radiant per damunt la calaixera i pel canti d'en Ferran. Ai, la màgica esponera ja és follada, arrossegant, sense flors i sense encant. Què et passava, ginestera, en la nit de Sant Joan? Aquest 2020 es commemora el 125è aniversari del naixement de Palmira Jaqueti, poetessa, folclorista i compositora. El Departament de Cultura està impulsant un programa d'actes per recuperar de l'oblit l'obra i la figura d'una dona culta, valenta i sensible i clarament avançada al seu temps. Continuem l'acte amb un homenatge a Palmira Jaqueti a través del seu poema Tinc una ala a cada mà, recitat per l'actor Manel Barceló. Tinc una ala a cada mà, i el cor la vela, i una mar sense confí. Qui vol venir? Passa el vent i em vol besar, de llum naunada. Quin amor fora més fi? Li dic que sí. I l'amor d'un sol besar ha obert el dia i ha fet nau d'ell i de mi, via el destí. I ara un sol a cada mà, proa al cel lliure, sempre dia i sense fi, fins a morir. El folclorista Amadeu Carbó reflexionarà sobre les conseqüències derivades del confinament en el món de l'associacionisme cultural, de manera especial, els canvis de relació entre les persones i l'activitat cultural i festiva, però també sobre els reptes i les oportunitats que això pot comportar. Benvolguts i benvolgudes. Primer de tot, doncs, agrair-vos a la Direcció General de Cultura Popular i de l'Associacionisme Cultural que m'hagin convidat a participar d'aquesta diada de l'associacionisme, d'aquesta festa. Una diada que va gestar-se quan jo era membre del Consell de Cultura Popular, on hi vaig fer grans amics, des del debat, des del consens i des del dissens, que és aquella zona fora de confort on es poden construir grans coses. No? La gent de l'associacionisme fem això, o hauríem de fer-ho, construir des del debat, des de la diversitat d'idees. M'hagués estat més fàcil probablement fer la intervenció de l'any passat, no? On encara tot eren flors i violes, malgrat que els sectors culturals encara no ens havíem recuperat de la clatellada que vàrem patir a partir de l'any 2008 i anys successius. Però la crisi sanitària no ens l'esperàvem i menys les magnituds que ha agafat tot això. Però jo avui m'agradaria enviar-vos un missatge positiu, engrescador, de mirada llarga, però també amb un cert realisme, sempre observant que l'associacionisme, aquesta voluntat d'organitzar-nos des de la base, és de totes un element estratègic, que dona estructura i múscul i capacitat de reacció a la nostra societat. En tenim centenars d'exemples. Parlo, però, de les entitats de primer nivell. Avui vull adreçar-me, sobretot, des d'aquesta perspectiva de les entitats de primer nivell. Les que tresquen des de la proximitat, els pobles, els barris, i que per mi són les que aporten més valor afegit, ja que exerceixen un paper cohesionador i que contribueixen de manera notable en la qualitat de vida on es desenvolupen les activitats. I són l'essència del nostre moviment, les entitats de primer nivell. En definitiva, que l'associacionisme és important, som importants, no tant per l'activitat que fem, sinó com la fem i quins processos democràtics i de participació generem per fer-les. Deia que som importants, de debò, i això ens ho hem de creure. Però, malauradament, també em veig obligat a començar aquesta intervenció amb una realitat que la podríem resumir de la següent manera. Alerta, tinguem-ho clar i siguem conscients de que no tot anirà bé. I per tirar endavant hem de construir el futur des d'aquesta premissa, contemplant que no tot anirà bé. Només cal veure el grau d'afectació que la Covid-19 ha tingut en les nostres vides, en les vides personals. Alguns han caigut malalts,
D'altres, de molts propers, familiars, consocis, veïns, han mort i ni tan sols els hem pogut plorar, no els hem pogut acomiadar ni fer un dol normal. No hem pogut sortir al carrer i ara quan ho fem anem protegits amb mascaretes, guants, guardant distàncies, la distància social. Nosaltres, que som de distància curta i estreta. Al llarg d'aquests dies, ja des del 12 de març, un grup informal i reduït de persones vinculats a la cultura popular, des de diverses perspectives, ens hem dedicat a observar com els col·lectius i les associacions anàvem reaccionant i quines eren les seves propostes davant d'aquesta situació de confinament. No amb cap intenció avaluadora, sinó com un exercici de curiositat i observació. De manera informal, hem observat i debatut, no recollim dades de manera sistematitzada, i us he de dir que la pertinença a aquest grup ha condicionat el contingut d'aquesta exposició, perquè l'opinió o les observacions que ja us faig arribar, que són empíriques d'observació directa, poden ser esbiaixades, és a dir, probablement en tot el meu discurs no tinc raó, però sí que és tal com ho penso. Certament no estàvem preparats per viure tants dies tancats a casa, com tampoc ho estàvem per fer el que hem mal anomenat teletreball. Tot ens ha vingut de nou. Hem tingut que aprendre a d'una altra manera, a viure d'una altra manera i a més amb molta velocitat. Sempre des de la perspectiva de que no tot va ni anirà bé i seguint amb la línia de fer servir els eslògans que han corregut i molt aquests dies, sí que us vull compartir un d'aquests que jo n'estic del tot convençut de que serà així, que diu així: ens en sortirem. És clar que sí, però si tenim clar que no tot anirà bé. Per això jo afegiria: ens en sortirem, sí, i tant, però no tots. Al llarg d'aquesta crisi hem pogut llegir articles, intervencions de sociòlegs, filòsofs, antropòlegs, economistes, físics, matemàtics, experts en comunicació, analistes diversos, persones que han dut al terreny del coneixement i de les seves disciplines els fets i les situacions que han anat succeint, donant-nos punts de vista per interpretar el present i fins i tot alguns ja s'atreveixen a interpretar l'esdevenidor. Tots, en certa manera, auguren un denominador comú i que dona forma a uns altres dels mantres que s'han repetit fins l'extenuació. Res tornarà a ser igual. O si més no, res tornarà a ser igual en un espai indefinit de temps, però que sembla que serà força llarg. Els més agosarats fins i tot parlen d'un nou contracte social. Si fos així, el canvi seria molt i molt profund, seria bestial, ja que afectaria el moll de l'os de com ens relacionem amb l'Estat, què hi aportem i què rebem a canvi. I ningú ens assegura que sigui per bé. D'altres ens alerten de les derives als autoritarismes que es presenten com la solució pragmàtica, efectiva i única amb un discurs fàcil, però que malauradament va fent molt de forat, hem d'estar molt alerta. Ja sabeu, allò de la madura, el tots engabiats, és pel nostre bé, I els més propositius i valents cerquen la manera de crear marcs on les experiències siguin més democràtiques que mai i participatives. És en aquesta darrera idea, la dels funcionaments democràtics, que crec que les persones que fem militància en l'associacionisme hi tenim molt a dir i, sobretot, molt a fer. És de manual que les associacions són veritables gresols de democràcia. Alguns ho anomenen com a escoles de democràcia, tot i que jo n'he fet ús d'aquesta idea, a mi no m'acaba d'encaixar. Entenc que en les nostres organitzacions la democràcia, la participació forma part de l'ADN i, per tant, han de ser estructurals i vivencials, no pas d'aprenentatge, tot i que n'aprenem. És en les associacions que, si ho fem bé, on podem viure i tenir experiències democràtiques intenses, de les de debò. I també entenc i estic del tot convençut que les nostres organitzacions són i cal que actuïn com unes eines potents de canvi, de transformació social. Aquesta idea és antiga, però tot i així, i aquí la volia ressuscitar. Ja en les arrels més fondes ho trobem, en les confraries i en els gremis hi ha aquesta idea de millora de les condicions de l'entorn i de l'ajut mutu. En aquest ordre d'idees, el sindicat de manters, de venedors ambulants,
aquests dies han estat, des del primer moment, un model de transformació de la seva activitat i d'adaptació a les necessitats dels seus socis. I també de la ciutadania en general. Insisteixo, un model. En trobarien moltes de les nostres associacions que s'han reconvertit en xarxes de suport en els barris i fent allò que calia en cada moment. Però aquesta la vull posar en relleu, ja que es tracta de conciutadans nostres, catalans, que molts d'ells incomprensiblement sense papers. I també vull utilitzar aquest espai per reivindicar-ho, catalans sense papers, perquè penso que també hem de tenir una mirada àmplia del que és la ciutadania. Però, tornant a la idea de les associacions com a agents de canvi i transformació social, penso que perquè sigui així hem de tornar a empoderar a les persones de les nostres entitats i de la seva condició de socis. En les darreres 3 dècades hem viscut una degradació conceptual del que significa ser soci. Hem entrat en debats estèrils de si són voluntaris, voluntaris culturals. Les administracions i els legisladors han contribuït a desdibuixar la figura del soci, i cal dir-ho. De fet, les estructures associatives ja no són sustentades en la seva majoria per la voluntat i aportacions dels seus socis, delegant bona part del seu finançament a subvencions i convenis. Moltes vegades i per motius diversos, i bàsicament pel rol que les entitats hem reservat als socis, ens hem convertit en consumidors d'ocis en comptes de generadors actius i corresponsables de les activitats que s'hi fan. Moltes vegades els nostres socis s'han convertit en consumidors d'una activitat concreta, consumidors d'oci. Crec que és més que evident que la Covid-19 i sobretot les seves conseqüències faran saltar pels aires aquesta relació clientelar associacionisme-administració que s'ha establert. Sigui quina sigui, Govern d'Espanya, Generalitat, Municipalitat, Diputacions, Consells Comarcals. Per un motiu, caldrà rescatar-ho tot. I els recursos són limitats. Els recursos de tots són com els personals, també són limitats. I les realitats ens faran tocar de peus a terra i caldrà prioritzar. I molt. I en la priorització no ens podrem equivocar. Tot plegat és un debat molt complex, però que caldrà abordar com més aviat millor i amb molta generositat per part de tots. Entenc que les meves paraules puguin causar un cert malestar o incomoditat en aquests moments. No és la meva intenció, de debò, per descomptat que no, però és que ho veig així i crec que és un bon moment per posar-hi paraules. De fet, és el que m'han demanat, que hi posi paraules. Dit això, la pregunta que em ve al cap és i ara què? Com ja us podeu suposar, soc del parer que per força o per convenciment, espero que sigui per convenciment, haurem de connectar-nos amb el que és l'essencial, posar el punt de mira en la proximitat, mirar-ho tot globalment, però poder incidir a la proximitat i localment. Desempalleguem-nos d'artificis que ens hem creat, que si ens ho mirem al detall són de trajectòria i benefici social dubtós i aporten ben poc a l'essència de l'associacionisme, de debò. En definitiva, encara que costi visualitzar aquesta situació desconeguda fins ara per nosaltres, hem de veure-ho com una oportunitat. Proposo un decreixement per viure l'experiència associativa amb més intensitat en els barris i els pobles, on la gestió comunitària serà la clau de l'èxit. El com també serà important, el com, I aquí és on els canvis potser seran més que notables. La capacitat d'adaptació a una nova realitat serà el que actuarà de discriminador. Els que demostrin més permeabilitat als canvis, més capacitat de fer aliances, més capacitat de sumar voluntats, seran els que se'n sortiran. El mitjà per relacionar-nos, per generar activitat, per compartir experiències, canviarà, i molt, i les xarxes socials, els entorns virtualitzats seran molt importants. Ja ho hem anat veient aquests dies, hem fet un aprenentatge exprés, que ha sigut, per altra banda, també ha sigut fantàstic. De cop, les xarxes s'han convertit en aquell element efectiu que substitueix locals, places, carrers, sales de reunions, i encara que no ens agradi, estan agafant aquesta funció. El repte serà trobar un equilibri
i una adequació a tot plegat. Fa pocs dies publicava en un diari que, obro cometes, si som capaços de virtualitzar l'escolarització dels més menuts, de fer les compres per pàgines webs, de treballar amb tot l'equip de professionals connectats, de lligar i tenir sexe per mitjà d'una aplicació, d'assistir a oficis religiosos per YouTube, de rebre assistència sanitària per telèfon mòbil, de fer dinars i vermuts amb amics per videoconferència. Què ens impedeix de celebrar les nostres festes en línia? I tanco les cometes. I ara afegiria, què ens impedeix tenir o fer la nostra activitat associativa en línia quan cal? A mi personalment no m'agrada, però crec que pot ser un repte apassionant i que haurem de contemplar-ho com una cosa que hem de resoldre ja. Però encara serà més apassionant aquell moment que ens adonem que les xarxes i els entorns virtuals que normalment fem ús no són els adequats per la nostra activitat. Primer de tot perquè no són ètics ni transparents i que les corporacions i multinacionals que hi ha al darrere no s'adiuen amb els valors de l'associacionisme, d'allò que nosaltres fem. Per tant, haurem de fugir-ne o ser molt selectius. En aquest cas serà feina nostra exigir a les administracions públiques que impulsin eines i xarxes socials públiques que siguin ètiques, respectuoses amb les dades dels seus usuaris, que tinguin clar l'ús de la llengua i que esdevinguin un servei públic de primer ordre. Considerar les xarxes socials un servei públic serà un pas de gegant que permetrà la democratització de molts dels processos que nosaltres com a ciutadania podem fer i com a associacions també. Per anar acabant, no us vull estabornir més amb aquest vídeo, és important que visualitzem el futur de l'associacionisme des d'un punt de vista positiu, que el que canviaran seran els formats i les formes de les nostres activitats, o de com ens relacionem entre els socis i com ens projectem a la societat. Però de cap de les maneres s'altera la nostra missió i els nostres valors, perquè aquests són irrenunciables i que continuen més vigents que mai i més necessaris que mai per construir una societat que valgui la pena. M'agradaria acabar posant en valor l'ideal d'en Clavé, una aposta del tot republicana, aquesta claveriana. Qui sap si la Covid-19 serà l'empenta impulsora de la construcció d'una república digital amb sincronia amb el segle XXI. I els que han de venir, esclar. Us ho imagineu? Nosaltres, les entitats i associacions, construint-la des del minut zero, al capdavant amb d'altres agents polítics, socials, econòmics, esdevenint part del motor que ho ha de fer possible. Recordem l'ideal. Uniu-vos i sereu forts. Instruïu-vos i sereu lliures. Estimeu-vos i sereu feliços. Moltes gràcies, abraçades virtuals perquè són les que podem donar i un petó a tots. Fins la propera. La situació que vivim ha estat una gran oportunitat perquè recordem que la cultura és un bé necessari i que la seva principal raó de ser és compartir-la. Us oferim ara un espectacle creat des del confinament que ens demostra la permanent capacitat d'adaptació de la cultura popular, una peça realitzada expressament pel Dia de l'Associacionisme Cultural 2020. La Farola. La farola, la farola. No para de cantar, una camisa
dijous Lleó. La farola, la farola. La farola, la farola. La farola, la farola, la farola, la farola. La farola. Diga usted la edad que tiene, enseguida se la doy. Soy de la Quinta de Bomo, no resido a tabaco, no vaig estar en la canana, primo sexo no t'esclar. Saps que diem a la cala, és a Praga i a Xorra. La farola, la farola, la farola, la farola. La farola, la farola, la farola, la farola, la farola. Tres cosas tiene mi pueblo que no las tiene Madrid: cova gran y cova llarga, y ver las barcas salir. M'agrada l'arròs en caldo, m'agrada l'arròs feixat. La xica que més m'agrada és la que tinc al costat. La farola, la farola. La farola, la farola. La farola, la farola, la farola, la farola. La farola. La impossibilitat de realitzar un acte presencial no és impediment per reconèixer la trajectòria, la gran feina i la important aportació a la cultura de totes aquelles entitats que aquest 2020 celebren aniversaris destacats. Per aquest motiu, ens complau procedir al lliurament virtual de diplomes. Ball de bastons de l'Arboç en el seu 250è aniversari. Gegants i nans de l'Arboç en el seu 250è aniversari. Banda Municipal de Música d'Alcanar en el seu 175è aniversari. Associació Cultural La Fal·lera Gegantera de Tàrrega en el seu 150è aniversari. Banda Municipal de Música d'Ulldecona en el seu 150è aniversari. Societat Cultural i Esportiva La Lira de Barcelona en el seu 150è aniversari. La Unió Escaulenca de les Escaules en el seu 150è aniversari. Societat Recreativa El Retiro de Sitges en el seu 150è aniversari. Pastorets de Molins de Rei en el seu 125è aniversari. Societat Coral La Igualtat de Gavà en el seu 125è aniversari. Societat Coral Obrera La Glòria Sentmenatenca de Sentmenat en el seu 125è aniversari. Ateneu Cultural i Recreatiu de Santa Margarida de Montbui en el seu centenari. Foment Cultural i Artístic de Sant Joan d'Espí en el seu centenari. Orfeó Nova Solsona en el seu centenari. Pastorets de Terrassa en el seu centenari. Colla Sardanista Violetes del Bosc de Barcelona en el seu 75è aniversari. Esbar Sant Martí de Barcelona en el seu 75è aniversari. Carnaval de Solsona en el seu 50è aniversari. Coral Infantil Nova Cervera en el seu 50è aniversari. Coral Infantil de Ripoll en el seu 50è aniversari. Esbar Sant Jordi del Foment Martinenc en el seu 50è aniversari.
Colla de gegants i nans d'Avinyó en el seu 50è aniversari. Obra sardanista Violetes del Bosc de Barcelona en el seu 50è aniversari. Xiquets de Tarragona en el seu 50è aniversari. Benvolguts i estimats amics. És un honor de poder-vos adreçar aquestes paraules avui, data en què, des de fa 6 anys, celebrem oficialment el Dia de l'Associacionisme Cultural amb l'objectiu de fer visible la tasca que realitzeu totes les entitats culturals a la nostra societat. Patim moments d'extrema dificultat i incertesa que ens obliguen a viure una jornada com aquesta de manera telemàtica. El Govern de Catalunya se sent orgullós del paper indispensable que desenvolupa el teixit associatiu cultural del nostre país a l'hora de construir una societat inclusiva, oberta i arrelada al territori. L'associacionisme és igualtat i ciutadania. Fer cultura de manera associativa, viure la cultura conjuntament amb altres persones, és una manera de construir xarxes de solidaritat i cohesió socials. L'associacionisme és eminentment col·laboració democràtica entre individus. És, doncs, comunitat i treball en equip entre iguals. És una activitat que sovint ajuda persones que viuen en llocs privats de recursos a trobar nous recursos, noves xarxes, nous camps. L'associacionisme cultural es pot entendre també com una arma contra la solitud, que porta les persones a pensar en clau col·lectiva, a copsar que els nostres problemes personals tenen causes comunes i que hem de respondre col·lectivament i col·laborativa. Per tant, l'associacionisme és també un antídot per prevenir malalties i epidèmies tan perilloses per a la nostra societat com ho són l'egoisme, la misantropia, la xenofòbia, els dogmatismes o, diguem-ho clar, els totalitarismes de tota mena. L'associacionisme és creativitat de quilòmetre zero. A Catalunya tenim un teixit associatiu molt ric, amb més de 4.000 entitats culturals que representeu més de 500.000 de persones associades i més de 400 equipaments culturals distribuïts al llarg del territori. Les associacions ajudeu a construir i promoure un país ple de vitalitat creativa, d'inquietud de recerca, de saber acumulat amb una xarxa estesa arreu. L'heterogeneïtat i quantitat de les vostres activitats fan d'aquesta xarxa el veritable substrat cultural del país. La cultura de proximitat, la integració de persones nouvingudes, l'especial atenció a col·lectius amb risc d'exclusió social, la generació de nous públics, el planter de vocacions artístiques, tot això configura els objectius implícits de la gestió associativa amb finalitats de servei públic. L'associacionisme és també identitat. El Govern de Catalunya va triar la data d'avui per celebrar el Dia de l'Associacionisme Cultural precisament perquè va carregada de memòria per al món associatiu i cultural català. El 4 de juny de 1864 va ser el dia que, sota la batuta d'Anselm Clavé, va començar el 4 Festival Euterpe, organitzat en format de concurs per la Societat Coral Euterpe, la primera coral fundada a la península Ibèrica. Per a Clavé, les corals no només eren agrupacions musicals sense més, sinó que eren una eina cabdal per cohesionar les classes treballadores del país i fer-hi despertar un sentiment de pertinença col·lectiu. El món associatiu cultural català sou la prova fefaent d'un poble que se sap poble. Sou l'exemple viu dels versos del poeta Estellés que ens canten que allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Deixeu-me afegir també que l'associacionisme és salut. Com a consellera de Cultura us felicito i us dono les gràcies per la gran aportació a la comunitat, enfortint identitat a nivell local i nacional, fomentant la creativitat arreu del territori, generant creixement econòmic i dinamisme cultural, cohesionant la nostra societat, contribuint a estrènyer els vincles que ens uneixen a tots.
El país compta amb vosaltres per als propers temps, que s'intueixen plens de reptes i de noves oportunitats. Com a Govern de Catalunya, us puc avançar que fem i farem mans i mànigues per tal que es pugui recuperar l'absoluta normalitat de totes les vostres activitats el més aviat possible. Sabem que algunes activitats seran més fàcils de dur a terme que d'altres. Tanmateix, hi ha una cosa que ens uneix a tots. El govern que represento no permetrà que el teixit de l'associacionisme cultural català quedi enrere per culpa d'aquesta epidèmia. Endavant, aquest poble que canta, que fa castells, que encén la flama, que dansa, que s'agrupa, que es reuneix, que no es rendeix. Moltes gràcies i bon dia de l'associacionisme cultural. Una abraçada cordial de part de la consellera. I fins aquí l'acte institucional del Dia de l'Associacionisme Cultural 2020. Ens retrobem l'any vinent.